La crisi de la Covid-19 està servint d'excusa a governs d'arreu del món per limitar els drets fonamentals dels ciutadans. En aquest vídeo volem explicar per què la persecució que pateix el fundador de Wikileaks, Julian Assange, també afecta directament l'estat espanyol. Assange està empresonat a Anglaterra, en ple procés de ser extradit als Estats Units, on podria passar la resta de la seva vida tancat. Les seves revelacions també han deixat al descobert maniobres molt fosques dels governs espanyols. Anem a veure un exemple. I met Assange for the first time in London in the summer of 2010. Back then we had heard at Spiegel magazine that WikiLeaks had received a huge cache of secret documents. It turned out that WikiLeaks did indeed have 3 huge packages of documents, one with almost 100,000 war reports of the US Army on the Afghanistan War, then several 100,000 from the Iraq War, and finally 250,000 confidential diplomatic cables from the US State Department. All in all, there were 750,000 documents. Els documents d'Afganistan van deixar al descobert centenars de crims comesos durant l'ocupació nord-americana. Aquesta és una de les majors filtracions de la història militar nord-americana. Un retrat devastador de la fallida guerra d'Afganistan que revela com les forces de la coalició van matar centenars de civils en incidents no declarats. A continuació, un exemple concret. Els marines van obrir foc amb armes automàtiques al llarg de 6 milles de carretera, tocant gairebé tothom que es creuava al seu camí. Noies adolescents que estaven als camps, gent dins del seu cotxe i gent gran que caminava per la vorera de la carretera. 19 civils desarmats van ser assassinats i 50 ferits. Pel que fa als documents sobre Iraq, destaca aquest vídeo del qual ja hem parlat a octubre, on es veu l'atac aeri contra un grup de civils desarmats. Per últim, tenim els missatges confidencials que enviaven els ambaixadors nord-americans d'arreu del món als seus caps als Estats Units. Gràcies a la filtració d'aquests missatges, van poder conèixer les maniobres del govern espanyol en un cas absolutament escandalós. El 8 d'abril de 2003, un tanc nord-americà va disparar contra l'hotel Palestina ubicat al centre de Bagdad. En aquell hotel hi havia prop de 200 periodistes d'arreu del món que cobrien la invasió d'Iraq. L'atac va provocar 2 morts, la del reporter de Reuters, Taras Prostyuk, i la del camerògraf de Telecinco, José Couso. Les imatges parlen per si mateixes. This is a clip from the documentary Hotel Palestine, Killing the Witness, produced by José Couso's network, Telecinco. It was broadcast on Spanish television, includes interviews with numerous journalists who were inside the Palestine hotel and helped rush José Couso to the hospital where he later died. This clip begins with scenes taken inside the Palestine hotel moments after the U.S. tank attack. A warning to our television audience, some footage contains graphic scenes. The shell explodes before hitting the hotel facade and sprays the upper floors with shrapnel. The Reuters room suffers the dramatic consequences. Near the balcony, the cameraman Taras Prostyuk receives the full blast and collapses, mortally wounded. Al llarg dels següents anys, la família de Couso va lluitar judicialment per tal que es fes justícia i durant aquell temps el govern de Zapatero va mostrar públicament el seu recolzament a la seva lluita. Però entre els documents diplomàtics que va publicar Wikileaks n'hi havia uns quants que explicaven com el govern del PSOE va ajudar els Estats Units a frenar la investigació. Així va explicar l'escàndol Xesco Reverter a TV3. L'objectiu de l'ambaixada nord-americana era parar com fos el procés a l'Audiència Nacional pel cas Couso que portàvem el jutge Santiago Pedraz. No només pressionant el govern, sinó directament el poder judicial, saltant-se, aparentment, un dels principis de l'estat de dret, la independència de jutges i fiscals. I el més revelador, més que pel que es desprèn dels documents a Wikileaks, ministres socialistes i fiscals van col·laborar per frenar el cas. Telegrama secret de l'ambaixador a Madrid. Els ministres espanyols treballen perquè no prosperin les ordres de detenció internacional. Contra els 3 militars nord-americans implicats. El govern ajuda entre bastidors. Informa l'ambaixador, que més tard reconeix. Els ministres han d'anar amb compte mentre miren d'influir en la judicatura. Però per no agreujar la situació, els líders governamentals han de mostrar en públic el respecte pel treball independent dels tribunals. De quins ministres parla? De l'exresponsable de Justícia, Fernando López Aguilar, l'exvicepresidenta Fernández de la Vega y el de Exteriors, Miguel Ángel Moratinos. ¿No le han sorprendido las revelaciones del caso Wikileaks?
Tots han esquivat les preguntes a la premsa, malgrat que haurien donat garanties als Estats Units que frenarien el procés judicial. Perdón, porque es que tengo una reunión con un... I de fet, gairebé ho van aconseguir. La Fiscalia, també pressionada per l'ambaixada, ha arxivat fins a 3 cops el cas. Arrel de la publicació d'aquests documents, la família de José Couso va posar una denúncia contra el gobierno. Un dels denunciats, per cert, va ser el fiscal Zaragoza, avui molt conegut per l'opinió pública catalana. Si no hagués estat per Julian Assange, mai haguéssim conegut aquest escàndol. Avui, però, Assange està en una presó al Regne Unit, esperant per ser extradit als Estats Units, on li demanen 175 anys de presó per haver destapat crims de guerra i els seus còmplices, també a l'estat espanyol. Després de 9 anys tancat a l'ambaixada d'Equador a Londres, el govern de Quito va permetre que fos detingut per la policia anglesa. La detenció va arribar després que el govern d'Equador li tanqués internet i li prohibís rebre visites per dir coses com aquesta. I don't have a position on independence itself. I think that's a matter for Catalonians, but that is precisely the point. They are 7.5 million people. They clearly form a people under that definition, and therefore they have a right to self-determination. This is the most significant change of relationship between population and state in Western Europe since the fall of the Berlin Wall, and its effects will spread all over Western Europe. And now we have a perception, English-speaking Westerners have a perception that the fascists lost World War II. That's false. That's false. They won World War II in Spain. Franco won in Spain, and he continued on with US backing up until 1975 when he died peacefully in his bed. El proper mes de setembre, els jutjats britànics decidiran si extraditen Assange als Estats Units. Els grans mitjans de comunicació controlats pels governs i el gir autoritari provocat per la pandèmia volen fer que el cas caigui en l'oblit i tancar per sempre la persona que va destapar aquests escàndols. Entre totes i tots, hem de fer tot el possible per difondre el cas. No podem permetre que el govern espanyol torni a mirar cap a una altra banda davant els crims de guerra i la persecució a qui els destapa. A la descripció del vídeo trobaràs tota mena de documentació sobre el que acabem d'explicar. Si t'ha semblat interessant, passa aquest vídeo als teus contactes. Well, the Assange arrest is scandalous in several respects. One of them is just the effort of governments, the efforts to silence a journalist who was producing materials that people in power didn't want the rascal multitude to know about. Okay? That's basically what happened. WikiLeaks was producing things that people ought to know about those in power. People in power don't like that, so therefore we have to silence it. Okay?